El moviment feminista ha anat massa lluny? La crítica als acudits masclistes és exagerada? Avui sortim al carrer per activar el baròmetre populista i descobrir si les nostres preocupacions es corresponen amb problemes objectius i empíricament demostrables. Qui creus que pensa que el moviment feminista ha anat massa lluny? La gent gran o la gent jove? Doncs pel que diuen les enquestes, sobretot la gent jove, curiosament. La gent gran. Jo crec que la gent jove. Jo crec que la gent gran. Si m'hagués de mullar, diria que la gent gran, però que hi ha gent jove que també està bastant zumbada, no? Igual. Són els joves, però una part molt concreta, la dels homes joves, pensen que el feminisme ha anat massa lluny. Que cabrones. Quants homes joves creuen que algunes dones posen denúncies falses per obtenir beneficis econòmics i fer mal a la seva parella? Jo diria un 10%. Sí, jo un 10-15%. 50%. No sé, 20%. 60%. No sé, un 30%. Doncs gairebé un 60% dels homes d'entre 16 i 24 anys creuen que les dones posen denúncies falses per obtenir beneficis econòmics i fer mal a la seva parella. De 24. És més preocupant del que pensava. Qui creieu que pensa que la crítica als acudits masclistes és exagerada? La gent jove o la gent gran? Jo crec que aquí és la gent jove, precisament, sí. Sí? Sí. No sé, jo diria gent gran. La gent gran. Jo crec que també la gent gran. Que la crítica, la gent gran. No ho sé, posem la gent jove. Doncs sí, un altre cop els homes joves, que són els que pensen que la crítica dels acudits masclistes és exagerada, en aquest cas un 47%. I en el cas de la gent gran baixaria el percentatge un 42%. És la societat d'avui en dia.